Anit es va celebrar a València la segona edició del Festival Giraclip. Es tracta d'un pròleg de l'Inquiet, el Festival de Cinema en Valencià de Picassent, en aquest cas dedicat íntegrament a la música. L'objectiu d'aquest festival és triar el millor videoclip rodat en la nostra llengua al llarg de l'any. Durant el 2007 s'han rodat un total de 13 videoclips en valencià. A nit, a banda de projectar-se els 13 finalistes, es va comptar amb l'actuació en directe de dos grups musicals, Rapsodes de Llíria i Sangatxo de la Vila. M'he sentit aquestes paraules, la vida és un misteri, jo ja no dono crèdit, pensava que amb el temps m'aprendria el temari, però què va, estic més perdut que Carracuca. És la segona edició que fem el Giraclip, que és el festival de videoclips en valencià dins de l'Inquiet, i el que portem avui és a Sangatxo, a Rapsodes i a DJ Minino, i entremig de concert i concert passarem els millors videoclips en valencià, 12 videoclips que la gent votarà, i bàsicament és això, és no només que siga un espai cinematogràfic, el Festival de Cinema, sinó sobretot també votar videoclips i veure videoclips que normalment no podem veure en la televisió. I el Giraclip el que vol fer també és ficar en oferta i mostrar totes les creacions audiovisuals que ja veureu que són fantàstiques, són en animació en 3D, coses molt originals. Hi ha multitud de creacions audiovisuals que normalment passen desapercebudes i que per a l'Inquiet això és una tasca que calia potenciar. Realitat, la veritat està ja escrita des de fa tants anys, però compta'm que t'emporta per a Nadal un videojoc, uns levis, un mòbil o un collar. Hi ha un cert circuit que poden anar buscant-te i bueno, pots sobreviure tocant en valencià, però editar un disc i treballar-te-lo i després que algú, una discogràfica s'encarregue, això és molt complicat. Hi ha molts pocs discs. Encara que soni en algun lloc, com ja sabem tots, les institucions i ni les ràdios ni les televisions recolzen per a res. I això és el complicat. El complicat és que hi ha moltíssima gent que està fent coses, que sí que estan fent-se discos, estan fent-se bona música, estan fent-se vídeos, com per exemple els que es presenten avui, però si després no hi ha televisions, ni ràdios, ni ningú lloc on es punxen ni on es posen, es queda tot en l'oblit, com sempre. I este se menja el lacte, que l'esclava temps en un ritme guapo, i per descomptat, dili que jo entraré a saco.